per poder passar? La Victòria i en Francesc han trigat 3 mesos per poder arraconar les branques que hi havia al camí fins a arribar a la casa que tenen llogada a Llofriu, enmig de les Gavarres. La nevada del passat 8 de març els va deixar la finca destrossada, amb més de 25 pins a terra. Durant aquest temps s'han hagut d'espavilar amb l'ajuda de familiars per retirar el brancam, perquè no han cobrat subvencions. Fins ara, Medi Ambient ha netejat zones prioritàries, com les franges de protecció o pistes forestals, però dins del bosc la imatge és dantesca. Sí, això és un infern. És un polvorí. Sí. És un polvorí. I però no és aquí casa sol, perquè dius, mira, és aquí, vale. Però és que és tot, eh? És que és tot. Si veiéssiu les Gavarres com estan, és que és tot, de dalt a baix. Vull dir, no, aquí a casa ha tocat mirar un costat sí i l'altre no. A partir d'aquesta setmana, el govern començarà a resoldre les peticions d'ajudes per tal que els propietaris forestals netegin les finques. Alguns propietaris, però, no se'n refien perquè creuen que amb aquests diners no en tindran prou per pagar la maquinària necessària per retirar tanta fusta. I a poc a poc ho podem netejar, el bosc. Jo no he fet res, no m'he apuntat ni he fet res ni vull fer res perquè és dir que no vull que m'aprometin i després no ho compleixin. A les portes de l'estiu l'interior de les Gavarres està més brut que mai i moltes zones són pràcticament intransitables. Només al Baix Empordà el temporal va deixar 20.000 hectàrees de bosc afectades.